El PSC i Esquerra han revalidat l'acord per governar l'Ajuntament de cara als pròxims 4 anys. Les dues formacions donen continuïtat així al pacte dels 2 darrers mandats. D'aquesta manera, el socialista Josep Masdeu serà proclamat alcalde del municipi en la sessió plenària d'aquest dissabte 17 de juny i ostentarà el càrrec fins a principis de 2026, moment en què cedirà el testimoni al projecte de coalcaldia que encapçalen els republicans Enric Roberto i Laura Girona, que governaran el darrer any i mig de mandat. L'experiència i la bona sintonia entre els dos partits al llarg d'aquests 8 anys al capdavant de la gestió municipal, així com els diversos projectes que encara s'han d'acabar de culminar, es troben entre els motius que han portat a renovar aquesta aliança social i d'esquerres. La voluntat és reeditar aquest pacte social i d'esquerres que ha estat funcionant durant 8 anys a la Selva. Jo crec que amb molt bons resultats, la veritat, vull dir, sobretot ens hem centrat en temes de la selva, que és l'important, no en altres temes a vegades que poden ser importants, però per la selva, vull dir, són més enllà, per entendre's. I, a més han passat moments difícils, hem afrontat un mandat també aquest últim complicat, amb el tema de la pandèmia, el tema de la guerra d'Ucrània, el tema de la inflació, el tema ara en aquests moments de la sequera, i jo crec que sempre les hem afrontat com un govern, vull dir, independentment de que siguem dues forces, el govern de la Selva és un govern únic. Nosaltres durant aquest últim mandat, aquests 4 anys, hem engegat projectes que el que volem ara amb aquest mandat que ens ve és acabar-los, que quadrin i deixar-los ja engegats. Amb els 5 regidors socialistes i els 2 republicans, la Selva suma 7 edils, que permetran garantir un govern en majoria absoluta. Per bé que encara s'estan acabant de perfilar els darrers serrells de l'acord, àrees com Hisenda, Urbanisme o Recursos Humans estarien en mans del PSC, mentre que Esquerra es faria càrrec d'obres públiques, cultura, formació, ocupació o joventut. Les regidories que hem agafat des d'Esquerra Republicana hi ha dues àrees importants. Hi hauria tota l'àrea que tenim a l'Hort d'Iglesias, que seria la part de formació, joventut, biblioteca, també agafarem, ens quedarem la part de cultura, i després hi ha l'altra àrea d'obres públiques i el tema de promoció del nucli antic i medi ambient seria aquesta altra banda. Des d'Esquerra Republicana s'havia posat sobre la taula la possibilitat de formar un govern tripartit amb Junts i la CUP. Finalment, però, la proposta es va acabar declinant, donat que, segons Esquerra, no s'oferien les garanties necessàries per avançar en la culminació dels projectes i en el compliment dels punts que recollien en el seu programa.